Per saber què passa al medi extern que ens envolta, disposem de diferents sentits: vista, olfacte, tacte, oïda, gust i l'equilibri. Els seus respectius òrgans ens permeten recollir els estímuls que arribaran al sistema nerviós central i els analitzarà per decidir i coordinar una resposta que es transmetrà perquè el cos actuï. Per exemple, a l'aparell locomotor, per separar la mà quan toquem un objecte cremant, o fer visera amb la mà per protegir-nos els ulls. Però també rebem informació del nostre medi interior. Per exemple, el nivell de glucosa o oxigen en sang, que és analitzada pel sistema nerviós autònom i provoca la resposta del nostre cos, com ara badallar per augmentar l'aport d'oxigen. I tot plegat s'ha de coordinar. Som una màquina perfecta.